L'Ajuntament de Salou valora positivament la publicació de la licitació de l'execució del projecte de construcció de la nova estació Salou-Portaventura. Una vegada adjudicada l'obra, ja es podran fer les adequacions i ampliacions necessàries en un termini de 24 mesos. Es preveu, per tant, que d'aquí 2 anys la nova estació ja sigui una realitat. El projecte compta amb l'adaptació de les vies com a estació terminal i la construcció d'una segona andana. També està previst construir un aparcament amb una capacitat de 210 vehicles. El cost total és de més de 14 milions d'euros i es donarà servei a 800.000 passatgers anuals. L'estació estarà connectada amb l'estació d'autobusos que careix Salou. Avui no en tenim, d'estació d'autobusos. Per tant, aquí es formarà un nucli de transport molt important per a la nostra ciutat i, sobretot, per la millora i la qualitat dels usuaris. Asseguren que el servei actual és insuficient i esperen que un cop acabades les obres, Salou es pugui enllaçar al corredor mediterrani. I ara esperem que al final d'aquesta construcció s'executi també aquesta connectivitat de l'estació de Salou amb el tram que ve de Tarragona, que això significaria que ens incorporaríem a l'eix central del corredor del Mediterrani i, per tant, no tindríem només direcció Barcelona, sinó que també direcció València. Un altre dels temes pendents que reivindiquen és la implantació del tren R17 per connectar el municipi amb Barcelona amb 4 viatges d'anada i 4 de tornada.